mobilitzacions que, amb motiu de la celebració de la Diada Nacional del nostre país, es convocaran per mostrar la voluntat dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya d'avançar amb majors quotes d'autogovern que ens afirmin i defineixin com a nació i ampliar les bases del nostre estat del benestar que constitueixen una Catalunya en drets socials i nacionals. Comissions Obreres de Catalunya manifestem que davant dels greus problemes econòmics i socials del país s'ha d'exigir una sortida justa i solidària a la crisi, l'impuls i la reactivació de l'economia i la consecució d'un nou marc fiscal amb Espanya. Comissions Obreres de Catalunya afirmem que la Diada Nacional de Catalunya i tots i cadascun dels actes i les mobilitzacions convocades han de ser un èxit de participació cívica per enfortir la nostra cohesió social al voltant de la construcció d'un país que avança socialment i amb plena capacitat per decidir el seu futur. També, i no menys important, l'èxit reivindicatiu de l'11 de setembre ha de servir per enviar un missatge inequívoc al govern de l'Estat sobre la necessitat de les demandes socials, polítiques i econòmiques que reclamem des de Catalunya. Comissions Obreres considerem necessari i urgent un nou marc fiscal i, en aquest sentit, la nostra proposta vol assegurar la suficiència econòmica de la Generalitat per al ple desenvolupament de les obligacions derivades del marc competencial que ens és propi, especialment en el terreny dels serveis públics com la sanitat, l'educació i els serveis socials. La constitució d'una hisenda catalana integral que assumeixi la recaptació, inspecció i liquidació de tots els impostos que generen a Catalunya perseguint de forma prioritària el frau fiscal. I un reequilibri de solidaritat amb l'estat espanyol que no castigui la capacitat de progressar econòmicament del nostre país i, per tant, dificulti les possibilitats d'impulsar una sortida justa i equitativa de la crisi econòmica. Comissions Obreres volem expressar el nostre ferm compromís en la lluita contra les retallades socials que pateixen els ciutadans, en especial aquells que es troben en situació de màxima vulnerabilitat. No hi ha avenç nacional si no va en paral·lel amb l'avenç social. Per tant, la nostra organització també vol manifestar en el marc de la Diada Nacional de Catalunya el rebuig a les polítiques injustes i insensibles en matèria social que s'estan aplicant. Per tot això, exigim al Govern de Catalunya que defensi amb contundència l'autogovern i la viabilitat econòmica del nostre país per assegurar, sobretot, la cobertura social als més febles i evitar la fractura social que ja amenaça la cohesió social a Catalunya. Ens reafirmem en el nostre compromís amb la llengua i la cultura de Catalunya com a principals motors de la identitat nacional i a la vegada d'integració social. L'enfortiment dels nostres trets diferencials com a poble, com a aportació intransferible al comú de la cultura universal, estan estretament vinculats a la històrica vocació europeista que avui encara és més forta a Catalunya. Des del sindicalista que representa Comissions Obreres, cridem a la participació a la Diada Nacional de Catalunya a tots els actes i mobilitzacions que expressin la construcció d'una Catalunya amb drets socials i nacionals i el rebuig a les polítiques de retallades socials que estem patint.